Logigràfic bàsicament va néixer el 2012, després de la voluntat dels tres germans Penella d'aquí a Balaguer, una mica vinculats a l'esport, que tenien la seva vinculació des de tota la vida a l'esport, i van decidir muntar la distribuïdora de Logigràfic. Van començar amb una petita oficina i a partir d'aquí a treballar tot el que és la distribució de material tèxtil, tant sigui publicitari com esportiu, i ja seria també el que és material de marxandatge i el que també podríem arribar o van començar a fer va ser tot el que és material fungible per a entitats esportives. A partir d'aquí, el negoci al cap d'un any ja fa un canvi, i aquest canvi ja és la creació de les botigues Logisport. Al cap de 4 anys decidim fer un pas endavant, i aquest pas endavant és ser creadors o ser fabricants propis de roba esportiva, creant la marca Altanwear. Per què va passar això? Doncs perquè diguéssim que el mercat ens ho demanava, el mercat cada vegada més ens demanava fer equipacions esportives personalitzades i evidentment les havíem de fer amb altres fabricants per poder oferir aquest tipus d'article als nostres clients. Per tant, vam decidir crear una pròpia marca i ser fabricants propis. I això ens ha portat a tenir tota la maquinària, a tenir tot el procés de producció propi, des del disseny que ens demana el client fins a la peça final confeccionada, que és la que ell ens ha acabat demanant. Una de les noves línies de negoci que vam obrir ara va ser el tema de les mascaretes i el tema dels productes ecològics. Hem obert la línia Altaneco i estem fabricant també el que és roba dissenyada, roba personalitzada per col·lectius amb productes de plàstics reciclats de l'oceà. Jo crec que el gran tret característic de Logigràfic i Altan és la proximitat. Això és el que ens va fer crear les pròpies botigues, perquè els clients ens demanaven la proximitat. Llavors, aquest tret jo crec que principalment és el que ens defineix més, el tracte directe amb el client, dissenyar el que ell ens demana i sempre poder oferir el que realment ens estan demanant. Sí que avui en dia internet està oferint moltes possibilitats de negoci i ens està oferint una competència molt gran, però aquest tracte directe, aquest disseny exclusiu, que el client pugui veure in situ el que li estem fent, no ho pot oferir ningú més. Si necessites disseny exclusiu i necessites proximitat, Logigràfic i Altan som la teva solució.